Hola, molt bona nit i benvinguts al programa especial que realitza Televisió de Mataró amb motiu de la Fira Internacional de la Ceràmica i la Terrissa d'Argentona. Avui els oferim un reportatge per tal d'acostar-los a aquesta fira que s'ha iniciat aquest matí i que s'allargarà fins diumenge. Un total de 85 expositors ocupen els carrers del municipi i com a novetat aquest any hi ha la separació d'aquesta fira amb la del Canti. Durant els pròxims 15 minuts els oferirem un reportatge elaborat aquest matí per l'equip del programa. Esperem, doncs, que el gaudeixin. La 59a edició de la Fira Internacional de Ceràmica i Terrissa ha començat aquest matí a la vila d'Argentona. Aquest any, però, amb la peculiaritat que queda separada de la Fira del Càntir. L'objectiu és atraure més afluència de públic durant aquest cap de setmana. Un total de 85 expositors ocupen els carrers del poble amb una gran varietat de productes a la venda. Es tracta d'objectes de terrissa molt variats, des del famós càntir i les típiques guardioles en forma de porc, fins a setrills, figures de ceràmica en forma de pallasso, rellotges i fins i tot càntirs amb motius esportius. Tot plegat està fet per artistes de diferents indrets del món, però que tots treballen amb el mateix material, el fang. Un dels canvis d'aquest any també ha estat l'ubicació d'algunes de les parades de terrissa, ja que degut a les obres del carrer Gran s'ha modificat el recorregut. Així, les parades es troben a la resta dels carrers cèntrics de la vila, com ara la plaça de l'Església, la plaça Nova i el carrer Bernat de Riudameia. La 80a de guinguetes que aquest any han participat a la fira han ofert una gran varietat de productes de ceràmica i terrissa. En general, tots aporten objectes tradicionals de fang, però cada un d'ells té la seva especialitat. Nosaltres intentem continuar doncs, fent la terrissa tradicional que ja des de fa molts anys que es fa a la Bisbal i ens estem mantenint en aquesta línia, encara que sigui molt difícil actualment. Més ben són els botillons, que són els càntirs, que manté l'aigua freda en una temperatura ambient més freda que fa fora al carrer. Vendo questa ceramica Raku, con il sistema Raku, no? Che è la terrissa terra affumicata. Sì. La produzione è della vaisselle? Faccio prodotti utilitari per cuina e la terra che faccio servire è spagnola. Bien, c'è che la terra che utilizzo è spagnola. Sí, pues nosotros vendemos piezas tradicionales como cántaros, botijos, luego también cosas de cocina, de ensaladeras, para el pescado, para la carne, y luego cosas de decoración, de muñecas y animales. Cerámica artística, un poco una fusión de cerámica tradicional y contemporánea. Las técnicas que proponemos son cristalizaciones, trabajamos con grés y bueno, ahí también hacemos bastante racú, pero este año decidimos un poco para que la obra sea más homogénea, traer solo más grés y bueno, cristalizaciones y ese tipo de cosas. Es la alfarería tradicional de Alba de Tormes. Ha evolucionado un poco, por lo que más se le conoce a Alba de Tormes es por la filigrana. Todas las piezas que veis están hechas a base de filigrana. Eso quiere decir que es una superposición de piezas y adornos. O sea, que la pieza no está hecha al torno totalmente, sino que se le va superponiendo piezas y adornos. Ha sido una evolución de lo que antes era la filigrana. La majoria dels firaires fa anys que són fidels a l'acte i valoren molt positivament aquesta iniciativa. A la vegada, però, preveuen un descens de les vendes per aquesta edició, degut a dos factors. Per una banda, l'actual crisi econòmica que afecta a escala mundial i per l'altra, la separació de la Fira del Càntir i la de la ceràmica d'enguany. Jo crec que sí. Desgraciadament afectarà en aquesta i altres fires que hem fet aquest any i l'any passat. Ens està afectant a tots aquests risaires que hi ha aquí, no? Però jo crec que el botilló antigament se gastava molt i ara sol és que el busquen perquè decoració. Jo crec que si no farem algun dia botilló, farem macete o farem qualsevol cosa, però tirarem per acabant perquè no es perga l'artesania. Creo que sí, però no necessita vendre, ma necessita esserci. Ui, m'ha afectat molt la crisi, fins al punt que m'he buscat una altra feina a part de la ceràmica. J'ai dos altres métiers avec la ceràmica. Bueno, pues este año, aparte de la crisis, es que tampoco lo sabemos muy bien, porque como lo han cambiado también de fechas,
que no coincide con el día festivo de aquí, de Argentona, pues no sé, es una incógnita, no sabemos todavía cómo, lo que puede pasar. Bueno, y con la idea de la crisis y un poco prohibiendo que se venda un poco, pues también buscamos mostrar un poco piezas de tamaño más reducidos, piezas más pequeñas, porque las piezas grandes evidentemente tienen un costo más alto y la gente preguntó el año pasado por las piezas pequeñas, que fueron las que se vendieron. Y este año es la nueva obra que presentamos, porque la que se quedó aquí en el museo son las piezas grandes. Entonces, un poco con la idea de la crisis, pues tenemos muchas piezas pequeñas, un poco modeladas, cristalizaciones modeladas, que, bueno, un poco lo presentamos. Supongo que nos afectará como a todo el mundo, ¿no? No somos un caso excepcional. Yo he estado en la última feria que estuve en Zamora. Se notó, tampoco es que se notara mucho, ¿no? Porque no, lo que no va a pasar es que bajemos al 0% de ventas, ¿no? Quedaremos en un 60, un 70 con respecto al año anterior, pero bueno, tampoco pasa nada.